Era tot. El meu pare i la meva mare. Eren tot. Tot. A veure, el documental com a eina de transformació social, en el cas meu, pel tipus de documental que jo faig, seria com acceptar que el periodisme, ben entès, el reporterisme, el buscar la veritat, explicar la veritat, és una eina. El que passa és que, no sé, potser m'agafes en un moment de tal desànim respecte a la realitat del món, en paral·lel a tal desànim respecte a la realitat del periodisme, que em sembla encara com gairebé somiar truites, parlar de que la feina nostra pot transformar el món, però hauria de ser així. Ojalà hagués plorat. Potser aquesta enfermetat no la tindria. Vaig guardar. I ara no paro de plorar. No paro de plorar. Sembla la làgrima que cayó a l'arena. Me'n vaig, mama. T'estimo. Amor meu. Quan va morir la meva mare, em vaig estirar amb ella. Dic, i et prometo que t'ho faré. Faré tot això que vaig dir-te, t'ho faré. Ja tinc una gent preparada. A darrere meu, que ho tirarà endavant. Però li vaig prometre. Jo quan amb la meva primera pel·lícula, el 2003, vaig ser nominat a l'Oscar, la gent que no és de la professió, els meus amics, familiars, etc., es pensaven que l'endemà sonaria el telèfon i tindria 80.000 propostes per fer la següent pel·lícula. La realitat és que era la primera vegada que un documentalista de l'estat espanyol era nominat a l'Oscar. No, jo la següent pel·lícula vaig haver de començar-la amb els meus diners, i la tercera, i la que estic a punt d'estrenar, idèntic. És com és, no hi ha productors que t'estiguin esperant amb uns diners. Estan esperant que tu tinguis la idea, que tu facis les primeres passes, que et juguis els teus duros, i quan ja estan convençuts que tens una bona idea, que res no l'aturarà i que fins i tot estàs disposat a hipotecar la teva casa, aleshores pararà, arriba el setè de cavalleria, no? Que són els productors. I ho entenc, perquè els productors també viuen amb les seves misèries i no estan treballant amb uns... Parlo dels productors del cinema documental. Se la poden jugar un cop a l'any i agafen el teu projecte. Si agafen el teu, ja no agafen l'altre. Sempre ells parteixen de la base que el cinema documental no els donarà diners. Com a molt els donarà prestigi. De manera que segueixo pensant que és molt difícil per una productora petita obrir-se camí. I és una llàstima, perquè a mi m'agradaria fer alguna pel·lícula amb alguna productora petita. Perquè les productores petites encara tenen il·lusió i no són tan burocràtiques de, vale, la teva idea, el dossier, la subvenció, el ministeri, i són com faves comptades. No sé, a mi cada vegada més m'agrada treballar amb gent molt més jove. I de fet aquesta pel·lícula, així com els productors, he acabat a les mans dels clàssics i estic content i ho estan fent molt bé. L'equip, per exemple, la direcció de fotografia és una noia que quan vam començar tenia 24 anys i era la seva primera pel·lícula. El tècnic de so, igual, també un jove que acabava de sortir de la universitat. Però els joves m'agrada perquè són responsables. És una cosa que estic veient amb els joves de la professió, és que són gent responsable. Cayó en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena.